Fantàstic. Sí, una experiència brutal, perquè el lloc és superagraït acústicament, a més és molt íntim perquè amb la gent estàs molt a prop i et sents com a casa. No? A pocs llocs et donen l'oportunitat també de tenir un piano de veritat, Oh, no? sí. Un piano acústic, i clar, jo els deia al David Prades que quan ens donen un piano de veritat i tenim aquest ambient tan xulo, vull dir, és que jo crec que hem cantat molt bé, molt a gust. I love him, but when the night is over, he is down the river just to recover. Without him, the world around me changes. The trees are barren everywhere, the streets are full of strangers. I love him, but every day I need all my life. I want him presenting. Without him, his whole world turning. A world full of happiness that I never know. Ja ho comentava, no? El feedback és fantàstic perquè és tot tan proper i a més, clar, tot queda molt recollit amb aquest pati no, interior i els aplaudiments és com que se senten amb massa i molt bé, és que és increïble. Potser la gent al principi és tímida justament per no fer soroll, no? Perquè estan allà, ai, que els molestarem, però ara quan ha acabat el concert, no? Han vingut a felicitar-nos un munt i estem super... I think you're crazy. You think you're crazy, just like me. But da day, but da day, but da day, Primer, moltes gràcies per tots els que heu vingut i per tots els que ens heu comprat discos, perquè Sí? a vegades és allò... No saps, no, fins a quin punt Exacte. això es rebrà bé o la gent li agradarà, perquè cal fer cançons del nostre disc, però no tot el disc complet, doncs a vegades penses igual no, però no, la gent l'ha comprat i se l'escoltarà molt. És un format que els ha agradat molt i que els esperem, que nosaltres tenim la nostra pàgina de Facebook, no? Sí, si busqueu Anne, amb la majúscula, N minúscula, N majúscula, E minúscula. Som una mica complicadets. Sí, som una mica complicadets. És més nom artístic. Doncs ens podeu trobar a Facebook i res, entreu, us feu seguidors i allà us explicaré totes les notícies i tots els pròxims bolos que esperem tenir. Qui ens escolti i es vulgui contractar, doncs ja ho sabeu, busqueu-nos per Facebook o el mail de aneacaudorella@gmail.com. Rocío, que vas a Francia.